En aquesta exposició és un resum del que va ser la BML. La BML, molta gent té en ment el que va viure aquell diumenge, l'1 de març, que va ser una caminada popular per Barcelona, però la BML va més enllà perquè inicialment els mesos previs els equips participants van estar fent activitats de solidàries per captar fons donatius a favor dels programes socials de Sant Joan de Déu. I en aquesta exposició el que veiem és aquest resum d'aquesta llarga caminada entre les activitats solidàries i el dia en si que vam caminar. Aquestes fotografies recullen la mirada d'un col·lectiu de persones, ISO Solidària, que és un grup de fotògrafs que es dediquen a fer treball social, dedicar el seu coneixement fotogràfic per fer accions socials, i després el recull de moltes fotos fetes per instagramers i per propis participants de la caminada, que a través de concursos, de diferents dinamitzacions, doncs van aportar la seva mirada fotogràfica d'aquell dia. A les fotografies es veuen famílies, nens, pares, es veuen grups de treballadors d'empreses perquè porten una samarreta corporativa on es reconeix la seva empresa, es veuen grups d'escoles on hi són les ampes, hi són el professorat, els alumnes. Per tant, reflecteix molt clarament que la BML, la Caminada de Sant Joan de Déu, és un esdeveniment de ciutat i per tant tothom s'hi sent representat. I ara el que es tracta és que aquell dia sigui una festa on intentem transmetre els valors de Sant Joan de Déu, que són bàsicament de l'hospitalitat, allò que t'hi sentis acollit des de que surts a la sortida fins a l'arribada, t'ho passis bé, tinguis una bona experiència, i transmetre els nostres valors de solidaritat, d'acompanyament, d'acollida, d'inclusió, etc. Habitualment obrim les inscripcions a finals de tardor, cap al novembre, és quan els equips s'inscriuen, han de ser equips de 3 a 25 persones, per tant, recomanem que ja s'ho vagin pensant, i al moment d'inscripció, a través de la pàgina web, tot es fa via online, els equips inscriuen els seus participants i decideixen quin és el seu repte solidari, quants diners volen captar a través d'accions de sensibilització a favor dels programes socials de Sant Joan de Déu. I a partir d'aquí comença la seva caminada. Des del dia que s'inscriuen, comencen a planificar activitats i a executar activitats solidàries fins al dia de la caminada, que és pels vols de primers de març, quan es realitza. Per tant, tothom convidat a sumar-s'hi l'any que ve.